passar? Endavant, endavant. Segui, segui. Em deixa veure aquests informes? Hola, què hi ha? No es desesperin, que això ja s'acaba. La d'avui és la unitat 29. I en aquest programa... Perdó, un moment. Què es pot passar? Ah, hola, Jaume. Sí, passa, passa. Els altres ja hi són. Espereu-me i de seguida vinc. Perdoni la interrupció. Els deia que en aquest programa aprendrem a demanar permisos, a autoritzar i desautoritzar a fer una cosa i a donar ordres. Hola, Carles, que puc entrar? No, ja saps que aquí no hi poden entrar les dones. Va, home, deixa-m'ho veure, només una estona. No i prou, això és només per homes. Masclistes! Ai, senyor. Què? Ja esteu a punt? Sí, ja podem començar. Centra. Passa-me-la, fort! Perdoni, que puc agafar una cadira? Sí, ja la pot agafar. Perdoni, jove. Li fa res que agafi aquesta cadira? No, agafi-la. No està pas ocupada. Perdoni, que estan ocupades aquestes cadires? No, ja les pot agafar. Li fa res que li deixi això aquí? No, deixi, ja la guardaré en algun lloc. Em permet? Però escolti! Puc agafar aquesta cadira? Puc agafar aquesta cadira? Li fa res que agafi aquesta cadira? Li fa res que agafi aquesta cadira? Li fa res que deixi això aquí? Li fa res que deixi això aquí? Em permet? Em permet? Em permet? Sisplau. Només faltaria. Que és ocupat, aquest seient. Em sembla que no. Que no és seu, aquest paquet? No. Meu no. És d'aquest senyor. Perdoni, li fa res que deixi el paquet aquí dalt? No el toqui. Ja el trauré jo. És que... es pot trencar. El molesta que el deixi aquí a terra? No, faci. Ja li pot deixar. Li fa res que deixi el paquet aquí? Rosa, em deixes telefonar? Esclar, home. Gràcies. Que hi ha la Lídia? Sí, sóc jo. Sóc en Carles.
Escolta, Lídia, avui no puc venir. Et fa res que vingui demà? Què dius? És que sento molt soroll. Espera't un moment. Ei, et fa res abaixar el televisor? De substàncies, de colors, de Gràcies. Carles? Què deies? Que si no et fa res que vingui demà. Avui m'és impossible. No, tant me fa. Em deixes telefonar? Em deixes telefonar? Et fa res que vingui demà? Et fa res que vingui demà? Hem vist, doncs, maneres diferents de demanar permís per fer una cosa. Però un permís es pot concedir o es pot denegar. En el primer cas, autoritzem a fer alguna cosa. I en el segon, d'alguna manera, prohibim fer una cosa. Perdoni, jove, puc dir una cosa? Sí, digui. No li sembla que avui parla massa, vostè? Puc dir una cosa? Digui. Prohibit aparcar. No aparqueu. Prohibit aparcar. Gual permanent. Prohibit fumar. No fumeu. I, finalment, donar ordres. Ordenar a algú que faci una cosa. Això que ens agrada tant de fer i que, en canvi, ens agrada tan poc que ens faci. Vegeu les imatges. Au, va, vinga, afanyeu-vos! Entra! No entris. Passa! No passis. Seu! No seguis. Surt, corre. No corris! No surtis! Obre. No obris! Tanca! No tanquis. Obre. Surt. Obriu. Entra. No entris. Entri. No entri. Entreu. No entreu. Entrin. No entrin. Els molesta que obri la finestreta? És que hi ha molt fum. Faci. Ja té raó, ja. Aquests fumadors. Vigili, senyora! Segui, estiguis quieta. Perdoni, però és que m'he espantat. És que aquest paquet és molt fràgil. Ha vist quina mala educació? A mi aquest home no m'acaba d'agradar. I a mi tampoc. Em fa una mica de por i tot. I ha sentit el tic-tac del paquet. Sí. Vostè creu que pot ser una bomba? Escolti, vingui, miri. En aquest compartiment hi ha un senyor amb un aspecte molt sospitós que d'un paquet que fa tic-tac, tic-tac. Ah, sí? I on és? És aquí. Vingui. Miri. És aquell.
A veure, vostè. Qui? Jo? Sí, vostè. Faci el favor. Aixequi's, vingui cap aquí. Agafi el paquet i posi-l aquí, a sobre el seient. Però per què? Què passa? Calli i faci el que jo li dic. I vostès surtin un moment. A veure, obri el paquet. Mata-la! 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 Mata'l! Què esperes? Et mano que els matis! Núria! Entra, corre! Estàs ferida. No ho sé, no. Cotxe ben destrossat. Què hi fas aquí? El ximple. Arrenqueu i aneu-vos-en, afanyeu-vos. De cap manera, jo em quedo fins al final. Ah, que sí, només faltaria. No dispari! No veu que està perdut? Deixi el meu amic. Vull els diners i els papers. I de seguida! El deixaré escapar. Però primer apartis d'aquest home. Dóna'm una excusa i el mataré. Qualsevol excusa. Vull els papers i la maleta dels diners. No ho tornaré a repetir. Està bé. Ja surto. No hi vagis. Calla. Vosaltres dos sortiu d'aquí i aneu a trucar a la policia. T'he dit que no, jo em quedo. Feu el que us dic. Ens hi juguem la vida. Quiet! Quiet, he dit! Li fa res que vagi a buscar el que em demana? Durant el ball m'ha caigut a terra. Però vés en compte. Vés-te en Jordi i em matarà igualment. Tu calla! Calma, Martí. Tot anirà bé. Com ha quedat, pobre cotxe, per llançar-lo? Total, ja no funcionava bé. No sé com hem arribat. Gràcies, maca. Què fem? Jo em quedo. Tu sí. Tu vés-te'n i truca a la policia. I per què jo? He decidit que és l'home de la meva vida i em quedo. Surt a poc, que el bèstia d'en Lluís no se n'adoni. Ens morirem. Un dia o altre. Au, aixeca el cul del seient. Obre la porta amb suavitat. Així. Ah, sobretot, torna a temps a salvar-nos. Ja passarem comptes, tu i jo. Em cosiràs la tapisseria foradada. Ja tinc el que vol, senyor Puig. Quines garanties em dona que després no farà un disbarat? Aquí sóc jo qui parla. Deixa les maletes on jo les vegi. Surt i tira-les cap aquí. Sortir no sortiré, no sóc idiota. I recordi que jo també tinc una arma. Tingui. Ara l'altra. Vull els papers. No els tinc. Com dius? Que no els tinc aquí. El que jo no tinc és paciència. Vinga! Són al meu cotxe. Encara. Darrere de vostè. Entri a buscar-los. De cap de les maneres. És una trampa, oi? No és cap trampa, és la veritat. La tinc jo, la maleta, Lluís. Ah, com que la té ella. Què dius, Núria, que t'has tornat ximple? Calla i deixa-la parlar. Per això jo era al despatx. Jo estava d'acord amb aquest home, Lluís. És clar, naturalment. T'has tornat boja. No li faci cas, està mentint. Digues la veritat, Núria. No veus que és perillós? Em permets que parli? Aquesta és la veritat, ja ho saps. Jo t'estimava, Lluís, però em vas enganyar. Em vas dir que seguís i controlés aquest home.
Em vas dir que si era necessari em fiqués al llit amb ell. Ho vaig fer tot per tu. I tu m'enganyaves. Bé, ara t'he enganyat jo a tu. Tinc els papers. Dóna-me'ls! Corre. Entra i agafa'ls. Treus les ungles, gateta. Ara vinc. Núria! T'estic esperant, Lluís. I això és tot per avui. Fins aviat, amics.